sala de convenciones del Museu Cerdà ha acollit aquest dimecres l'acte d'entrega de premis de la segona edició del Certamen Internacional de Curtmetratges de Cerdanya. El certamen és organitzat pel Grup de Recerca de Cerdanya i té com a objectius principals la promoció turística de la comarca, la promoció de joves talents i la projecció de la comarca de Cerdanya com a plató cinematogràfic arreu del món. Bueno, aquest és el segon any que fem el Certamen Internacional de Curtmetratges de Cerdanya. Va sorgir l'any passat com una iniciativa del grup de recerca perquè bueno, no hi ha, creiem que havia, la Cerdanya havia de tenir un concurs de curtmetratges tant, bueno, tant per prestigi com perquè creiem que s'havia de potenciar sobretot els joves talents. En principi això està dirigit a directors de menys de 35 anys i volíem sobretot promocionar el talent jove. D'altra banda, doncs, bueno, creiem també que s'havia de promocionar també el curtmetratge en català, hi ha un premi específicament pels curtmetratges en català, i a part d'això doncs, creiem que és una manera de potenciar també el turisme perquè, doncs, per entrar a la Cerdanya doncs, dins del món dels curtmetratges i difondre el nom de la Cerdanya doncs, arreu dels certàmens de curtmetratges que es fan a Espanya i a l'exterior. La gent ve de tota Espanya, vull dir, de moment de fora d'Espanya, no, bueno, l'any passat vam rebre un, però aquest any no hem rebut cap, però bueno, arriben aproximadament de l'ordre d'uns 100 curtmetratges per edició, això és moltíssim. Aquest any hi ha hagut una mica menys, han entrat 80, però també perquè el termini ha estat més limitat en el temps, i la veritat és que la qualitat dels curtmetratges és molt bona, és molt alta. De fet, costa bastant, als jurats doncs, els costa bastant de fer primer una primera tria i després d'escollir el guanyador, perquè realment el nivell és bastant elevat. Que se venga puta vuelta! No soc dispersas. Ho sabia, joder. Sabia que ibas a venir. Sé que pots pensar, però jo he vingut aquí per això. T'ho dic la veritat. Que no te muevas! Em vols deixar parlar? Què coño haces aquí? ¿Cuántos sois? No os voy a fer mal, estic buscant... Sé que no hagas ni tema, pero espero que comprendas esto. Como des un paso más, te pego un puto tiro. ¿Queda claro? ¿Vos deixar d'apuntar-me? ¡Fuera de mi altera! ¡Que em deixis d'apuntar-me d'una puta vegada! ¡No vaig armat! ¡No me... ¡Quieto! Tienes 40 años y busques pelea. Angelón, da igual lo que ganes, y es un perdedor. Y no, no tienes buen aspecto. Mira, Quintana, te doy el 20% y ni una perra más. Tengo cosas más importantes que hacer. ¡Coser bragues! ¿Coser bragues? Como quieras, se lo diré al barbero. Y si te arrepientes, la pelea empieza a las 7. Adiós, cirujano. Suerte, Angelón. Cuídate la cara. No se preocupe, señora. Y acuérdate de subir la guardia. ¿Y ahora qué? Ahora pues, ya tienes mi número de teléfono. El número del diablo. La niña bonita, los dos patitos y el dorsal de Marcolo. No se te olvide. No te pienses de mí. El premi al millor curtmetratge ha estat lliurat a Salva Martos, amb Teràpia de Choque, un curtmetratge que parla de l'acceptació social i familiar de la homosexualitat. Y Terapia de Choque, pues nada, pues trata la historia de una madre un poquito reaccionaria, un poquito chapada a la antigua, que su hijo es homosexual y entonces lo encierra en una habitación de hotel para intentar que deje de ser homosexual, ¿no? Esta mañana he llamado a una agencia de mudanzas para que vayan a buscar tus cosas a ese tugurio en el que vives. Vuelves conmigo. No te hace ilusión. ¿Pero cómo has podido hacer eso? Porque no soporto que vivas en ese barrio, tan alejado del centro, con esa gente tan rara que va y que viene todo el rato por la calle paseando. ¿Qué busca? ¿Qué hace esa gente? ¿A qué se dedica? Alejado del centro, mamá chueca, está al lado de Gran Vía. Por eso mismo. Muy lejos de la urbanización. Ese es tu ambiente. Entonces el corto lo que trata es eso, ¿no? En las relaciones familiares a veces son las más complicadas, como los padres muchas veces no quieren que los hijos sean lo que son por naturaleza. Y bueno, elegí el tema muchas veces y la gente me pregunta por qué has elegido el tema de la homosexualidad, ¿no? Y simplemente pues nada en concreto, ¿no? Pensé que era un buen tema para digamos, la metáfora del corto, pues que fuera clara.